Carinyo, com ha anat? T'ho has passat bé? Què et passa? T'he vist molt animada. No has tocat la pilota. Va, que la setmana que ve anirà millor. No vols tornar? Ariana, has de donar una segona oportunitat a les coses. Si no, no trobarem res que t'agradi. No importa. Va, ho tornarem a intentar ni que ho sigui un dia més. Bueno, vale, anem, que aquí l'únic que fem és perdre el temps. Ui, hola, Cinta, quina sorpresa! Hola, Anna, quant de temps? Estàs molt bé, xata. Sí? Bueno, diuen que envellir senta malament, però jo la veritat me sento divinamente. Que bé, així és com s'ha de fer. I què? Què tal? Com va la vida? Doncs bueno, vaig en la Diana i vaig a fer 4 encàrrecs per aquí a Tortosa. Ai, sí, tu ets l'Ariadna? I què? Què tal? T'agrada la nostra ciutat? No et dirà molta cosa. La veritat, no parla gaire. Per què? Doncs, si t'ho dic la veritat, és que no ho sé. Estic desesperada. Porta 4 mesos en nosaltres, ni diu ni fa molta cosa. Nosaltres ja l'he apuntat a totes les activitats i no dura més que un dia. Ja no sé què fer, perquè busco un grupet d'amiguetes perquè trobi companyia i parli i, bueno, una afició. Estic desesperada, molt desesperada. I que no vols provar la música? Ho has provat? Doncs ho havia pensat. Doncs aquí a la Vinota, els meus alumnes, doncs la veritat, a vegades també han vingut amb problemes així, que estaven així, que no sabien què fer i tot, i desconcertats, i després diràs que la música al final els ha enganxat molt. Però no ho sé, seria qüestió de provar-ho. La veritat és que l'altre dia vaig veure un concert i els teus alumnes ho van fer de meravella. Me va agradar molt. Ja m'agradaria que toqués un instrument o cantés. Doncs bueno, no has dit que tenies que anar a fer algunes coses, uns encàrrecs o alguna cosa? Doncs la deixes amb mi, que algo farem. Ariana, què trobes? Què t'assembla? Ho veus? Ja? Estic que no, ja no sé, no la puc entendre. Doncs ves, tranquil·la, que jo me la quedo i algo farem. Tornaré d'aquí mitja hora. Porta't bé, disfruta. Perdona, pensava que no tingués ninguna classe a esta hora. Ara marxo. No cal, no és cap classe, és simplement una prova per a saber si serveix per als teclats o per al cant. Vos portarà molt de rato? Només de mitja hora. Doncs si et pareix bé, me quedaré una mica, que vull practicar. Vale, quan vulguis. Vine, senta't aquí. Has tocat mai el piano? Bé, no importa. El piano és un dels instruments que millor comunica la música. Això sí, és molt difícil de practicar. Mira, ara t'ensenyo una peça, a veure què et sembla. Vale? Què t'ha paregut? T'agrada? No? Bueno, tranquil·la, que per a saber piano se necessiten moltes hores i clar, i amb el temps ve el gust. Llavors tens que fer moltes hores de solfeig, unes quantes d'harmonia, també tens que tocar l'orquestra i després, clar, 2 dies a la setmana per a practicar el piano. Però bueno, això a poc a poc. Frank, pots vindre un moment? Ha estat un ratonella que vaig a buscar unes altres partitures. És una mica nerviosa.
i impacient, però, a part d'això, és una gran professora, creu-me. Crec entendre el per què prefereixes no parlar. El soroll d'aquest món ensordeix a qualsevol. A vegades, en un sol dia, escoltem tantes coses que no podem recordar ni tan sols una petita part. A mi també m'agrada el silenci, però només un en especial. Abans de cada concert, després dels aplaudiments, comença un silenci tímid. Aquest és el silenci que m'encanta, perquè és meu i pot durar eternament. Però al final voldràs que acabi, ja que té de començar la música. Com ha anat? Molt bé, mira, això és una mica d'exercici pràctica, però ben molt, Què me dius, que li ha agradat? Sí, almenys el piano. Més endavant a veure si s'atreveix en lo cant. De veritat? No sé el que ha passat mentre no he estat aquí, però ha funcionat. Veus? És que jo ja et vaig dir que funcionaria, has vist? Bueno, doncs no res, doncs ara, a veure si l'apuntem com a alumne. I quan hem de tornar? Doncs, bueno, ara vineu a apuntar-vos. Primer seria per començar 4 dies a la setmana, però podem provar-ho en 2 dies, vale? A veure si li agrada. Vinga. A veure.